Està clar que en el vostre entorn audiovisual, i aquí jo començo a introduir d'alguna manera el que de la pregunta, perquè en el fons es tracta de donar-vos una plataforma que pugueu explicar el vostre projecte, però sens dubte a nivell d'hàbits de consum cultural, tota la part digital està revolucionant absolutament el que té a veure amb l'audiovisual, justament amb el musical i potser amb l'edició, que serien els subsectors de la cultura més afectats en positiu. M'agradaria preguntar-vos això, com afecta tota la vessant digital, l'entorn digital, en relació o en contraposició a la part més presencial en el dia a dia del vostre projecte? Curioscope és el Festival Internacional de Cinema de Dansa de Barcelona, portem 7 anys, aquesta serà la 7a edició, i abans que penseu en tutú i ballarines, realment el que a nosaltres ens interessa moltíssim és el llenguatge no verbal. Nosaltres considerem que, com sapigueu, el llenguatge no verbal representa més del 60-65% de la nostra comunicació. Crec que s'està oblidant moltíssim la importància que té el nostre cos a l'hora de comunicar-nos, i amb Curioscope el que volem mostrar una mica que a través del cos es poden contar històries. Per nosaltres és molt important connectar en aquest sentit amb la gent a través del cos, a través d'històries contades a través del moviment. A més, l'avantatge que té el festival en aquest aspecte és el fet que, clar, la majoria de les pel·lícules no tenen diàleg, menys potser els documentals que projectem o alguna pel·lícula de ficció. Per tant, a nivell també de comunicació, a nivell de llenguatge, també és molt més fàcil arribar a una audiència més gran. Però a més, qui no ha ballat a la seva vida? És que la dansa i el moviment és un llenguatge universal, encara que sigui per estar a la discoteca i per lligar una mica, o a la boda del meu amic o amiga, doncs és que tothom balla. Però a més, la dansa té també un poder molt fort d'unir la gent i a més de sanar. En aquest aspecte, precisament he fet aquesta introducció perquè per nosaltres el fet que el festival sigui presencial, sobretot quan l'entorn es torna més i menys digital i quan la gent s'aïlla cada vegada més a les seves cases, o a nivell de comunicació també tot es fa molt més fred, nosaltres sí que volem recuperar i apostem molt per aquest sentiment de pertinença, aquest sentiment grupal i de celebrar el que era en els festivals abans, o el que era anar al teatre o anar a un espectacle que sigui un esdeveniment molt especial. En aquest aspecte, per nosaltres, la comunicació amb el cos i el tacte humà és molt important. Però, evidentment, també és molt important arribar a quan més gent possible. En aquest aspecte, per exemple, ja portem 2 anys, 3 anys treballant amb Filmin com a plataforma, precisament per tenir en compte totes aquelles persones que potser no poden arribar al nostre festival a veure les pel·lícules, doncs volem, evidentment, oferir aquesta possibilitat que puguin veure el contingut que tenim. En aquest aspecte, la part digital per mi és important en 2 aspectes. Fer un festival avui és molt més fàcil i molt més econòmic que fa potser 10 o 20 anys. Abans tenies que encarregar-te de les còpies en pel·lícula, de les pel·lícules, del transport, tot això era un cost molt elevat. Avui en dia, amb el digital, això és molt més fàcil i és molt més assequible, que jo també puedo hacer un festival. La segona cosa és el fet que la comunicació digital, precisament les xarxes socials, faciliten molt o abaraten els costos de la publicitat, de la comunicació d'un festival. Abans arribar a un públic era molt més difícil en aquest aspecte de comunicar-te amb un públic. I la tercera vessant, precisament el que he precisat, que l'entorn digital ens permet totes aquelles pel·lícules que nosaltres presentem al festival, o la majoria d'elles, puguin arribar també a un públic que potser no pot arribar a veure presencialment el nostre festival, però que s'enamori
i que l'any que ve vingui. Jo represento el FICAP, el Festival Internacional de Cinemes Africans de Barcelona. És un festival molt jove que d'alguna manera pretén corregir el buit cultural que hi ha a Barcelona i a Catalunya sobre la cultura africana. Volem mostrar cinema africà de qualitat, lògicament, però volem també generar un espai de reflexió i de diàleg entre diferents actors de la societat catalana i de la societat africana. En aquest sentit, l'intercanvi de relacions, nosaltres fem, a més de les projeccions com a tal o a més del festival com a tal, intentem apropar al públic general i a públic no especialitzat, com a públics que poden estar als barris de Barcelona, intentem apropar aquesta cinematografia i a generar espais de debat amb persones que puguin explicar les realitats que mostren les pel·lícules. Per això, un format presencial per nosaltres és molt important. Tot i així, lògicament, l'entorn digital és vital. És vital per donar a conèixer la cinematografia africana i per fer difusió de les nostres activitats. Nosaltres també tenim un acord amb Filmin, com a Wirico i com a FICAP, hi ha un canal especialitzat, és el Canal Àfrica, canal especialitzat en difusió de cinema africà i sobre Àfrica, que no és el mateix, però al Canal Filmin es pot trobar tot això. Llavors, clar, és una manera molt més directa de poder arribar a un públic molt més ampli que no només al públic que arriba als festivals, i potser en un futur també poder arribar a públic africà fins i tot, al públic africà jove que viu al continent i que té accés també a l'entorn digital. Llavors, la resposta és els dos formats són superimportants per al FICAP. Nosaltres som Film Club, la idea del club és molt important per nosaltres. Vertebrem docents, joves i també entitats que es dediquen a l'alfabetització audiovisual, que és una paraula que no ens acaba d'agradar a tots els que ens dediquem a això, o el film literacy en anglès, que és aprendre a llegir, desxifrar les imatges, l'audiovisual i el cinema, i també a poder-los crear. Nosaltres agafem com a model un model d'èxit al Regne Unit, que està present a 12.000 escoles, que està financiat pel British Film Institute, i nosaltres vam començar aquí fa 3 anys fent un pilot amb fons europeus i hem vist que aquí hi ha una demanda i portem 3 anys creant aquest club. Aquest club té una part presencial molt important, o la finalitat última és presencial, que es facin cinefòrums a les escoles, que es facin tallers, que els joves reflexionin sobre l'audiovisual, que vagin a festivals d'audiovisual. I per nosaltres arribar als joves passa per arribar als professors, i per arribar als professors també passa per la plataforma. Per això hem creat el que diem un Netflix per a l'educació, és a dir, poder facilitar l'ús de l'audiovisual dins les escoles és un tema clau. En primer lloc, de fer-ho de manera legal. Només hem trobat una escola en els últims 3 anys que ho fa de manera legal. És a dir, els drets, és una peculiaritat de la llei de propietat intel·lectual, però en el moment que tu fas una projecció a una escola, allò és un passe públic i per tant has d'adquirir uns drets diferents. Les escoles tenen un desconeixement absolut i per tant no ho tenen fàcil. Això no crea un valor afegit suficient si el que fem és tallar aquests fragments de les pel·lícules en fragments, les etiquetem i les categoritzem per matèries del dia a dia de l'escola, perquè així tenim els professors. Per tant, aquesta part digital que ens permet arribar a molts indrets del territori, que també és una problemàtica, és a dir, hi ha molts projectes d'alfabetització audiovisual a Barcelona, barcelonès, i potser a altres llocs del territori no. Nosaltres estem aquí a Catalunya en molts centres, també a Mallorca i en algun de la Franja. I per tant aquesta part digital és la manera que tenim d'arribar, la manera que ens coneixin i la manera que després els podem portar a festivals. Aquest any vam estar amb Sitges, hem estat amb el festival del Barcelona Sport Film Festival, el Barcelona Film Fest, que sempre em diu entre els dos, del Cinemes Verdi, i per exemple els hi oferim entrades gratuïtes o descomptes per anar al cinema, és a dir, per tant aquesta idea del club que des del 3C treballeu molt en la cultura, en aquest cas en molt concret en l'audiovisual i educació. Per tant aquesta connivència entre les dues parts és molt important per nosaltres. Nosaltres
També no ho he explicat, tenim un catàleg d'entitats i talleristes que es dediquen a això. Hi ha molts projectes que porten molts anys fent coses molt interessants, no? Uns que es coneixen més, uns altres que es coneixen més, i per tant tenim un catàleg online on d'una manera donem una visibilitat a tots aquests talleristes, que a vegades és una persona o dos que fa un taller de stop motion, un altre que fa un taller de documental participatiu, i per tant a dia d'avui és molt difícil que entre els dos es posin d'acord, no? I per tant facilitem, ens posem en la pell del docent i intentem entendre com en el seu dia a dia, que tenen molt poc temps, poden anar directe i trobar ràpidament un taller o un recurs pedagògic. També, per últim, ja acabo d'explicar això, avui en dia hi ha molts recursos pedagògics basats en audiovisual repartits, és a dir, en les diferents webs de les productores o les distribuïdores o dels festivals, i no hi ha ningú que ho agregui i ho posi en un mateix lloc. Per tant, nosaltres el que estem fent és agregar tot això en un mateix espai. Per tant, crec que amb això hem explicat una mica ràpidament el que som i el que fem.